Ara jo diria que esteu ben enfocats. A veure, recordeu, quan us digui acció, us gireu i saludeu a la càmera com si us haguessin enganxat desprevinguts, com si res. Sí o no, Marcelí? Sí, sí. Vale, a veure. Fill, a veure. No, amb aquesta postura què és? Que no està gens natural. Així, suelto, exacte. A veure, preparats? sí. Va, doncs dissimuleu. Fem Va, veure com si com no. si res. Com si no. Una altra vegada, com si res. Apa, 3, 2, 1, acció. Ui, oita! Oh! I tal! Jo sóc en Quimet. I jo, en Marcelí, per servir-los a vostès i Déu nostre senyor que en pau descansi, pobre, que fa dies. Avui fem aquest comunicat per dir-vos que el pròxim mes de desembre visitarem tots els pobles d'arreu de Catalunya per donar visibilitat a la nostra queixa. Farem una tournée que se'n diu reivindicativa. Parlarem amb les autoritats de cada poble. I els hi exigirem un compromís de total rebuig a la figura d'aquest impresentable. Que el declarin figura non grata a tots els pobles de Catalunya. Per tocar campana. Per assalta balcons. Per intrus. Per impresentable, vaja. Nosaltres sabem quin és el problema. I tant. I tant que ho sabem, però diguem-ho clar. Diguem-ho. Sí, diguem-ho. Clar i català. Sí, clar i català, molt Sí. bé. Però Sí. anem per feina. Anem per feina. Hem de respectar les tradicions. Les catalanes. Les Les nostres! d'aquí, Sí, les senyor! de tota la- Visca les nostres tradicions! Visca! Visca Catalunya! Visca! Visca! Anem per feina, Ens hem vingut massa arriba, que diuen, no? Anem per feina. Anem per feina. Espera un moment, que ara m'ha vingut una cosa al cap. A veure, sembla que vaig bé aquí. Aquest missatge és per en Narcís. Narcís, fill meu, si ens estàs veient, volem dir-te que no estàs sol. Narcís, nosaltres et defensarem. Nosaltres, Narcís, no permetrem tant intrusisme. Nosaltres lluitarem contra aquest símbol del consumisme. Narcís, nosaltres et posarem al lloc que pertany. El Pare Noel no podrà amb tu. Ànims. Ja veuràs com ben aviat podràs tornar a cagar. Ah, cantar Nadales d'aquelles tan boniques que cantàvem a la vora del foc. Bueno, ara sí, anem per feina. Fins aviat, petit. Adéu. Petons. Anem per feina, va. I ara, catalans i catalanes, ha arribat l'hora Ha arribat el moment. d'actuar, de defensar allò que és nostre. Ha quedat molt bé, això. Que és maco. Ha quedat molt natural. Un desastre! Parleu molt i no dieu res. Home, mare, però jo he dit tot allò que... Tu ets un babau com ton pare. Escolta, Lluïsa, no et posis nerviosa, perquè quan et poses nerviosa, ja sabem què passa quan et poses Què nerviosa. passa? Ara no me'n recordo. No, esclar, no te'n recordes, com no t'has recordat de dir que el Narcís és el nostre tio. Ai, Mare de Déu Santíssima, pecat dels teus dolors. Però és que, babau, t'has oblidat de dir que en Narcís fa 5 anys que viu amb nosaltres. Ai, i que és com de la família. Ara, bona hora. La mare que et va matricular, jo... Ai, caramba, que no l'he pagat. Me caso en la... Pues a veure si vindrà la policia, si no l'has pagat. Escolta! Què en faré d'aquests dos?